És un concert dirigit als usuaris del programa d'envelliment saludable i llavors és un concert que hem preparat amb obres molt diverses lligades a l'entorn de la Vall de Madriu, perquè és un concert que vam preparar a l'estiu amb motiu del 20è aniversari de la declaració de la Vall de Madriu Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, i llavors és un concert que ara repetirem pels padrins i les padrines del país. El concert està format per un quintet de l'Orquestra Nacional Clàssica d'Andorra, l'Oncle, més un percussionista, el Lluís Cartes, i un narrador, l'Ivan Caro. El percussionista, amb algunes de les peces, ens donarà un toc rítmic, i l'Ivan, el narrador, ens anirà situant per les diferents aventures que ens proposa cada una de les peces en aquest viatge cap a la natura que ens proposen. Per l'Oncle estar en contacte amb el país, amb l'essència del país, és vital. Per tant, per nosaltres, des de poder celebrar el 20è aniversari de la Declaració de Patrimoni de la Humanitat d'una vall o poder estar al costat dels usuaris de l'envelliment saludable, forma part de l'essència, de l'ADN, de la part cultural de l'Oncle. Som l'Orquestra Nacional i, com a tal, ens devem al país i estem al costat de totes les entitats del país.